és mi maestro, és el meu mestre, és la persona que ha tingut en els darrers anys la capacitat de sintetitzar en este llibre que es va publicar recentment. L'hem presentat en diversos puestos, en el Mercat Central, l'hem presentat en Gandia, s'ha presentat a València, al Museu Etnològic, a la Diputació. És un llibre absolutament necessari per a conèixer realment quina és la història de la paella, perquè la història de la paella i la història de l'arròs és el fil conductor de la història dels valencians. Avui el safrà està molt present en tot el que ha sigut este Paella Fòrum, perquè el nom del llibre daurat ve precisament del color del safrà que li dona l'arròs, i és això el que fa. Mireu, el llibre daurat, com diu el seu títol, La història de la paella com no s'ha contat mai, és el tractat més seriós i documentat escrit al voltant de la paella, però també ho és de la nostra cultura gastronòmica. És fruit d'anys d'investigació, és amè i està prenyat d'anècdotes interessants. L'arròs està de moda, ja ho veurem ara. D'acosta se'n va a Londres a fer paelles. És un llibre interessant per als valencians, però també ho seria per a la resta dels mortals, perquè així ens entendríem una miqueta millor i sabríem per què se mosquegem tant quan posen coses en la paella. El llibre daurat explica coses com que la paella és valenciana o no és, perquè així neix, encara que el primer que l'anomena paella valenciana és un cuiner a París, a l'exposició internacional. La paella no s'aprèn simplement llegint la recepta d'un llibre, no s'aprèn la recepta, s'aprèn en dies com avui que hem estat al costat del mestre explicant les coses com se fan. Això ho sabem. També sabem que la part vegetal és la més important de la paella. La verdura en cada estació, el producte fresc, l'equilibri, el punt de l'arròs, soltet, sencer, eixut i saborós. He dit soltet, també, A la resta del món es pensaven que els valencians se menjaven l'arròs cru, perquè estava tan sencer que deien estos estan menjant-se l'arròs cru. No. L'arribada de l'acer fa que es perfeccione la tècnica de la paella, que la portàvem nosaltres des de sempre en cassoles de fang, però l'acer és meravellós i ens dona per fer un arròs com ens agrada en el camp, amb més gent, perquè se pot fer de més diàmetre i podem fer les paelles i gaudir de les paelles a l'aire lliure, com és la base de la dieta mediterrània, i podem disfrutar dels amics. Fa que es perfeccione la paella, l'acer. Avui tindrem una de les més interessants posades en escena, avui el tindrem després a última hora en la persona que més ha treballat en el tema de la paella, desenvolupant els estris, que és Garcima, el fabricant número 1 del món de paelles. En estos moments vos diria que la paella és portàtil, ja ho sabem, es pot transportar en tartana, no es trenca com se trencaven les cassoles. En poc temps i en una miqueta de foc pots cuinar ràpidament per una gran colla de gent. La paella és identitat, és una ferramenta diplomàtica, com s'explica en este llibre. És el paradigma de la dieta mediterrània. És l'amor de mare. Totes aquestes coses estan en este llibre i tenim la sort de tindre així al mestre Piera avui, sobretot per a preguntar-li absolutament tot el que vulgueu, perquè ell ho sap tot i ho sap raonar perfectament. Ell ha tingut grans mestres, a Martí Domínguez, que li va fer un encàrrec especial i l'home este va recollir el tèstic el repte que li va proposar, i ja no dic res més, parlem de la paella, que és el llibre daurat. Josep? Bueno, és el resultat d'una passió. És algo que em van encomanar perquè jo l'he menjat. Jo tinc 71 anys. Per tant, sóc
quasi bé soc un ésser arcaic. I al llarg de tota la meva vida n'he vist menjar i fer de paelles en moltes circumstàncies i de moltes maneres. I per això m'agrada definir-la com un plat de festa que fa festa. No només un plat gastronòmicament important. Probablement per això se'n parla tant, se n'ha parlat tant i se'n parlarà ad infinitum, perquè no és fàcil de resoldre ni en una recepta ni en una fórmula. És un art. És un art efímer que es menja, però és un art. Jo diria que més que una ciència, que és el que ara se'n vol fer, perquè vivim en aquesta època, és un art. És un art on el mestre és el cuiner, perquè com en l'època del Renaixement, és a dir, el mestre en té la mà trencada i té uns deixebles als que sap ensenyar aquest art, que no s'aprèn només en teoria, s'aprèn com la vida, vivint-la, s'aprèn fent-ne de paelles. Poden canviar les tècniques, perquè el temps canvia, poden canviar els gustos, poden canviar les formes de menjar, perquè no mengen igual ara que fa 100 anys. Poden canviar moltes coses, però el més important és que la paella ens fa feliços quan la mengem. I probablement això no es pot dir de qualsevol altre menjar. I això és una de les seues gràcies. Un filòsof francès del segle XIX, Jonathan Brillat-Savarin, molta gent coneix la frase que vaig a dir, però no l'autor que la va dir, és allò de dis-moi ce que tu manges, je te dirai ce que tu es. Això és el que ens defineix als valencians. És a dir, dis-me què menges i et diré qui ets. O podríem dir, dis-me com menges i et diré qui ets. Nosaltres hem sabut fer de l'arròs una cosa única al món, perquè tot ens ve de fora. Ens ve de fora l'arròs d'Àsia, ens ve d'Àsia el safrà, ens venen d'Amèrica el tomàquet i els fesols, tot ens ve de fora. Però l'art que fa que la paella valenciana siga valenciana és haver tingut la intuïció i l'art d'haver trobat una cosa absolutament original, que probablement, encara que no se sol dir, devem als jueus, que també vivien ací i eren valencians. És el punt de cocció, això que parlàvem abans. És a dir, a Àsia l'arròs és el substitut de la farina, és el substitut del blat. Es menja com a pa, és a dir, en tots els menjars. Nosaltres som els que n'hem sabut fer un plat divers, que no s'esgota mai, perquè dependrà del que li poses, de la temporada, de si estàs a l'horta o estàs al secà, si vius a la muntanya o si vius a la marjal. És a dir, tot això i l'art, jo em rebel·lo contra aquells que diuen arròs con coses, això és una vulgaritat. I l'art? L'art és saber combinar, és a dir, saber combinar els colors en la plàstica, saber combinar les paraules en la literatura, saber combinar els productes en la gastronomia, en la cuina, que és un art.
un art en què allò que queda, que és la recepta, no diu mai, no pot dir mai la sensació que se té quan es menja, perquè és un art efímer. És dir, això és un art que jo dic, un bon cuiner no diu mai la meva paella és la millor. I això jo ho he après dels grans cuiners del Renaixement. Pregunten al client, al menjador, com la trobo? Està bona? Si està bon, si el client, el menjador, diu que està bona, és que està bona, que per a ell la fa. No la fa. Una altra cosa és la veritat, que tots els artistes tenim. A mi també m'agrada que m'elogien com a artista de les paraules, però l'artista de la cuina, que no el científic, és això, qui té l'art i el bon gust de treballar per a que el comensal isca feliç. I això és un atribut que jo diria que té la paella i és el que l'ha feta famosa arreu del món, que fa feliç a la gent. És un àpat ritual. Això ja ens ve dels jueus, que el gastaven el sàbat, i dels musulmans, que el gastaven com a part del menjar post-ramadà. Nosaltres el vam convertir en un menjar de festa, d'alegria, d'eixir del camp, de celebració, siga en pla familiar, siga en pla de negocis, quan una feina s'acabava, jo això ho he conegut i no m'ho invente, aleshores, a tasca complida, celebració, una paella. Per cert, és un plat de celebració, i és un plat de celebració de la vida, que com jo dic, és allò millor, és allò més sagrat que tenim els humans, des que no creguem en el cel i en què hi haurà una nova vida. Tot això és el que la fa famosa arreu del món. I tot això i el que no diem, que és la companyia. En qui mengem una paella, de què parlem quan parlem de la paella, amb qui la compartim, el vi que bevem, l'alegria, tot això que provoca un àpat en el camp, a l'aire lliure o ara actualment en un restaurant, té igual. Però si no hi ha tot això, és una vulgaritat. I això, per això no entra en la nouvelle cuisine, que és un art de laboratori. No saben què fer-se'n amb aquesta cosa, perquè és un altre concepte, és un concepte racionalista afrancesat d'una evolució de la manera de menjar actual. Jo dic que la paella és un plat de temporada, tampoc no crec que hi hagi una paella autèntica en majúscules. Si mirarem al llarg del territori valencià en veurem moltes maneres de fer. Jo al llarg del meu estudi he trobat moltes receptes de cuiners de primer ordre, donant la recepta autèntica, i cadascú que parla de la recepta autèntica de la paella o de la paella autèntica és una recepta diferent de la de l'altre. Per tant, quina és l'autèntica? Quina és l'autèntica? És un plat de temporada, és un plat en què el cuiner sap combinar els elements que té per a que l'arròs es desprenga d'aixos sabors, amb unes tècniques determinades, i n'hi ha dos des de ben antic, els que sofrigen l'arròs i els que no sofrigen l'arròs, els que aboquen l'arròs quan el caldo ja està bullit, com fan els italians amb la pasta, o els que passen l'arròs pel sofregit previ a. Després el paladar mana, que per això estem parlant d'un art mengívol, d'una cosa que es menja,
I el més important és el ritual que l'envolta. Jo soc un escritor i per a mi una paella, a banda que després està el mestre, l'artista. Juan Carlos ens ha demostrat que xerrava, comentava, feia 2 plats alhora, que jo dic, mare de Déu, quin desastre. Soc arrap de safrà. I no, l'arròs estava al punt. Bueno, això és ser un mestre. I per a ser un mestre calen molts anys d'experiència, d'evolució, d'investigació. I ell sabrà les tècniques. Jo podré estar d'acord o en desacord, però al final qui mana i decideix és el paladar. Si el paladar diu està bona, és que allò està bona. Aquesta història és llarguíssima, A mi m'ha costat anys de seguiment i de preguntar-me coses i d'intentar buscar les respostes des de l'arròs a nivell antic, que és mil·lenari, que és mític, perquè és un de cereals bàsics, fins a... Diuen, l'arròs és un menjar de poble. Bueno, primer va ser d'aristòcrates i de reis. Al final, com que era el cereal barat, va ser dels pobles. Igual com abans s'ha dit aquest matí, totes les receptes, començant per la dels jueus, de l'arròs, del pollastre amb arròs ensafranat, és a dir, el safrà és bàsic, perquè vosaltres ja no ho sabreu, però abans de descobrir-se el polit de l'arròs, com el mengem ara, l'arròs no era blanc. Si llegiu el llibre descobrireu que per a descorfollar l'arròs s'humitejava i s'aixugava. S'humitejava i s'aixugava. I per tant el color que quedava al gra seria més o menys com el que ara en diem l'arròs integral, que no és que sigui un color massa apetitós a la vista, és un color amarronat, i el safrà li donava el color de l'or, el color daurat, i això a la vista, que els ulls, com jo he après a ma casa sempre, els ulls també mengen, com menja el nas, el perfum, perquè és un plaer de sentits, i si no funciona. Tot això són segles de tradició i d'evolució. L'arròs i la paella són cultura. Si no tenim cultura, en aquest cas culinària, gastronòmica, mai no aprendrem ni a ser nosaltres mateixos ni a saber fer bé les coses. Aquest matí he sentit dir això, no sabem apreciar les coses de casa, perquè portem molts segles considerant que el de fora és millor, començant per la llengua, començant pels productes d'ací. Reivindiquem l'horta quan ja estem a punt de perdre-la, mentre l'hem tinguda com el que era un grandíssim rebost. No hi havia faena més mal vista que la del llaurador. I ho dic jo, que els meus pares i els meus avis eren de la Marxal de Gandia, no de la Marxal de València ni de l'Albufera, però de la Marxal de Gandia, perquè les marxals no s'acaben a València. Continuen a Sueca, continuen a Gandia, continuen a Pegodènia i això. El que passa és que la història no l'han fet a les terres, l'han fet a les ciutats. I tota aquesta història de les terres unides de vora mar de la Mediterrània no s'ha contat. Per això podem anar a Itàlia, a Occitània, al sud de França, que també té molt de veure amb la nostra manera de menjar, perquè en el fons qui fa famosa la paella arreu del món no som nosaltres, no tenim aquesta capacitat, són els francesos. És París, que és la que inventa la cuina internacional i decideix que el riz de la nació és un plat per donar als espanyols auxiliats. I en el segle XIX
poden ser reis, com intel·lectuals, com després seran emigrants. Tot això va convertir la paella en el que avui és un plat universal, i no ens ha de fer vergonya dir-ho, que fins i tot una cosa nostra que és realment universal i no hi ha més que veure el renou i el rebombori de tot plegat, és precisament això. Hem estat els descobridors d'un punt original de coure l'arròs distint a com el feien els asiàtics, agafant de la nostra tradició, que és la dels jueus sefardites i la dels musulmans després convertits en moriscos, que eren els que treballaven les matzals, que no s'ha hagut un treball gens fàcil, per això sempre l'ha treballat la pobra gent, o la gent pobra. Tot això es conta en aquest llibre, i més, i moltes més coses. Se sorprendreu de veure quines són les receptes que es donaven quan la paella es fa famosa arreu del món. Ara hi ha gent que s'escandalitza, que diu chorizo. Jo em pregunto de vegades, anem a veure, si ve una senyora com doña Emilio Pardo Bazán o qualsevol, diguem-ne, senyor que fa un receptari a escriure la recepta de la paella i se'n va a l'Albufera. En quina llengua li parlaven els paellers de l'època que no havien anat a la universitat, en la que sabien? Vet a saber que punyetes transcrivien aquells senyors. Pues probablement, si no tenien prou oli, li posaven llonganissa o algun tipus d'embotit. Si aquest embotit aquells no sabien interpretar-lo bé, pues es podia convertir en chorizo o en el que els donara la santíssima gana. O podien dir, pues, si no tinc pollastre, posa pato, i si no tinc anguiles, posa això i aquell. Després ve l'alumne disciplinat i llig la recepta i vol i es pensa que quan més al peu de la lletra la interpreta, més correcte és, i el resultat és un desgavell. Jo als joves vos dic, per a saber fer un plat se n'ha de saber menjar. Això s'aprèn amb experiència i tradició. I després, sigueu creatius. Tots venim d'una herència. Tots aprenem unes tradicions. Però si voleu triomfar en el vostre art, sigueu creatius, però amb bon gust. Amb bon gust. Perquè si no, sereu uns simples imitadors dels vostres mestres. I un imitador mai no triomfa. No passa de ser un aprenent de taller. Sols que sigueu ambiciosos. Els que no, d'igual, perquè al final el que importa és la vida, que dic jo. És a dir, tampoc no cal fer-se milionari amb l'ofici que ho té. Jo no m'he fet milionari escrivint llibres, però vos jure que he viscut. I he viscut fent el que m'agrada. I no hi ha plaer més gran en la vida que fer el que a algú li agrada. Mon pare dia, ningú es gos si li encerta la faena, perquè tu la faena la fas amb gust, no mirant el rellotge com els funcionaris, esperant que s'acabi el turno per anar-se'n i desconnectant. Un artista no desconnecta mai, fins i tot somia amb el que fa. Tot això són coses que només els freelance, com jo, s'atreviran a dir-vos, perquè jo ja sé que és molt avorrit repetir la mateixa lliçó tots els dies.
Al final és un discurs ratllat. I el que cal és ser creatiu. I a cuinar, com a escriure, com a pintar, com a fins i tot a saber funcionar les maquinetes, que és el món cap al que anem, s'aprèn practicant. Amb intel·ligència i amb intuïció, amb el cor i amb el cap. I així és com podreu triomfar, si és que l'atzar vol que triomfeu, o disfrutant de la vida, que és al fi i al cap el més important. Dit això, jo accepto totes les preguntes que em vulgueu fer. M'encanta i us asseguro que tinc respostes per a tot. Sí. A mi és que m'emociona, este home m'emociona molt. M'emociona molt, ja. Jo, me'l va presentar Ricard Camarena, va dir, has de conèixer a Josep Piera perquè és de Barx, ell és del poble de Ricard, o Ricard és del poble de Josep, per qüestions cronològiques, caldria dir-ho així. I des que el conec, la veritat és que he pogut ordenar tot el que tenia en el cabàs, hem pogut ordenar moltes coses que no tenien ordre i gràcies a la seva estructura i al seu estudi metodològic que ha fet de la història de la paella i dels arrossos hem arribat a saber en quin terreny xafem, quins són els perills i sobretot jo crec que avui ha donat una lliçó sobretot per als cuiners joves, a la gent que està així, que està estudiant al CDT i que sense passió anem malament. I lo de funcionari, per lo que me pertoca a mi, per això me busca altres coses, perquè la vida funcionari és una filla de puta. És terrible, soc funcionari, funcionari creatiu, però un funcionari. Bueno, preguntes, por favor. Preguntes. A veure, absolutament este meu sap tot de la paella, pregunteu el que vulgueu. Jo també sé moltes coses de la paella que he investigat i si les conte avui no en parlareu mai perquè he investigat coses i he arribat a un punt, sobretot on ve la paella de ferro, que tremolaríeu, que els valencians no és patrimoni nostre, però me callaré. Dígame usted. Es que coincidís que per ahí anava la pregunta. Ah, vaya. Parlar del ferro. Jo he llegit que pareix que un emigrant italià arriba així a les nostres terres buscant sobreviure quan va haver la depressió en Itàlia en aquells temps i va portar el que ell diu una patella o una patella de ausa de fondo, no sé com. Volia saber si això té part de realitat o no. Padella... Apreta el botó. És això, la padella de... Una cosa és el nom, una altra cosa és l'instrument. La paraula padella, en italià, és simplement el que podríem dir una diferent cuina de base aplanada. Això ve del llatí. I a nosaltres probablement ens arriba del francès, que és els grans inventors de tot el que respecta a l'economia i a la gastronomia, que en diuen primer poêle, després paelle, sense la pèrdua de la D, que ells sí que la perden, i per tant nosaltres acabem dient paella, que és una paraula que només gastem els que parlem la llengua nostra, ja siguin catalans, mallorquins o valencians. D'ahir vindria la confusió entre paella i paellera per als castellans o els espanyols en general, perquè ells, com no li diuen paella a la paella, que li diuen sartén, li diuen paella al contingut, quan en realitat el nom és una metonímia que es diu en filologia, és dir, el continent
el contingut pren el nom del continent. Diguem arròs en paella, per a simplificar, paella, perquè és, i d'ahir vindria una altra qüestió, abans d'arribar al ferro, i això, nosaltres diguem cassola al forn, i si mirem, no és una cassola, és una paella de fang. Una cassola té aquesta forma. El que nosaltres diem cassola al forn té aquesta forma, i això per fet a fang. La qual cosa vol dir moltes més hores de cocció, molt més de temps de cocció, haver-la de dur al forn, que tot el món té l'esquadrilla, que això acaba portant porc, perquè l'origen d'això és l'arròs amb pollastre ensafranat dels jueus, però com han d'anar al forn i si no porta porc, tot el món dirà que són qui no volen ser reconeguts com a que són, perquè si no se n'aniran a la foguera, comencen a posar-li porc, com en certes paelles, també, sobretot de l'hivern, en la meva tradició personal, perquè com jo dic, els joves no ho saben, però alerta, abans un pollastre no es matava tots els dies. Havia d'haver, si eres de casa bé, com és el meu cas, convidats a casa, i si no havia d'haver festa, com boi, perquè els pollastres eren per a les ocasions, igual que les gallines velles eren per a fer caldo per als malalts, un pollastre només es matava per a les ocasions assenyalades. Vull dir, aleshores, amb l'arribada del ferro acerat, amb la revolució industrial, que arriba la paella. Hi ha gravats del segle XIX, on la paella encara d'un mànec. El pare que això devia ser molt complicat de transportar, sobretot si és per uns quants comensals, a veure com en el mànec la transportes dels ferros de coure a taula a algun artista, algun artesà intel·ligent, perquè la intel·ligència és un don natural, diria, doncs posem-li anses. Igual que ara, a les paelles molt grans ja n'hi ha que són 4 anses, perquè es fa més fàcil el transport. Clar, això ho facilita. I això facilita moltes altres coses socials, culturals, importants. És que es pot menjar al camp, és que es pot fer a casa, és que, com tu has dit, en la tartana o en el carro i no es trenca. Es pot dur la paella penjant i no hi ha perill que es bade ni que es trenque. I després hi ha una cosa molt important que jo reivindique ara, perquè jo dic que els valencians hem estat durant molts temps acomplexats. Algú va dir que no es menjava amb cullera i com que era un arròs eixut calia menjar-la en forqueta, en tenedor, i ara tots la serveixen en forqueta. Altres fan arqueologia i diuen cullera de fusta. La cullera de fusta és quan la gent es portava la cullera de casa, ella estava molt polida, molt polida. Ara vas a un restaurant i posa una cullera de fusta, a banda que té un dit de grossor, està aspra com el dimoni, no te la pots posar a la boca. És a dir, jo dic, si no dic, els xinesos ens fan menjar l'arròs en palillos, i així ningú se li va acudir dir que a més hagués pogut fer un negoci, dir que en realitat és una cullera plana, no una cullera sopera, sinó una cullera plana, perquè ens la mengem de la paella, que això és una cosa que jo reivindique, perquè manté més el punt deterior des d'un punt de vista gastronòmic, i fa rogle, socialitza, democratitza els comensals, que això algú va dir també que era un banquet democràtic. I cadascú ens eduquen a saber
de quin tros és de menjar, no és de salvatges, com alguns gilipolles es pensen. No, hi ha unes formes culturals heretades que a mi m'han ensenyat de xiquet, no es fusa, no es va al tros de l'altre. Tu mentalment saps el tros que tens davant i te l'aproximes, te l'apolles en el colze de la paella perquè no et caiga ni un granet. A mi de xiquet també m'ensenyaven que quan l'arròs caldós, un home major, ell dia la cullera va a la boca, no la boca a la cullera. Resulta una llesqueta de pa, la neteges per baix i així no et tacaràs. Això són formes culturals molt civilitzades de la gent humil, si tu vols, però cultivada, no salvatges. Perquè un llaurador no és un salvatge. De fet, la paraula cultura ve de cultivar i sap molt bé el que fa i el que es porta entre mans. I un menjar que es comparteix no és a sarpares. Cadascú sap participar d'aquest ritual, d'aquesta festa, d'aquest comboi. Totes aquestes coses no se'ns han explicat mai bé. Per tant, és això, és dir, jo crec que moltes d'aquestes coses ben explicades als estrangers, perquè al fi i al cap el que volem així ara és que vinguin així a menjar la paella, no exportar-la a Anglaterra, a Nova York, i que mengen el que vulguin. I que mentre li diguen paella valenciana, jo ja me'n conforme. Algú els dirà, l'important és que algú els digui, si voleu menjar una paella de veritat, aneu a València. Si jo ara tinguera 40 anys, en les noves tecnologies els vaig a regalar una idea als joves, de bars. És dir, jo per internet faria paelles a la carta. És dir, jo que visc en una casa de camp, en un bell jardí, i me les faig per mi, per casa i pels amics, jo diria, paella feta per un artista, que sóc jo. Per a quants? Pactem el preu. Quin vi vol? Vol l'habitació per a dormir? Vol d'esta manera o de l'altra? La vol en exclusiva per a vostè? Tot és qüestió de pactar el preu. I ja està. A un multimilionari també li dona que li cobres 20 que 2.000. El que importa, com es diu ara, és l'experiència. Bueno, jo crec que aquestes són noves formes. No tant de modernitzar les tècniques en un laboratori, que també, perquè també és una altra forma, però una altra forma podria ser aquesta, és dir, per a vostè. Només, com el multimilionari que es compra un quadre per a tindre en la seva habitació, ningú més no el veurà que ell, doncs ningú més no es menjarà una paella com aquesta, i la faig per a vostè, jo, que sóc un artista. Això és el gran, que la gent sàpiga que eres un artista. Això també cal fer promoció de tot això, i ara hi ha molts artistes, i el meu poble, el Palmar, al que li deia era artista, era el que no treballava res. Si és un artista. Si és un artista perquè no pega un pal a l'aigua. És que la paraula artista, igual que fill de puta és normal, artista és mal, el meu poble artista és mal. No, és que fa el que li agrada. I per tant, és un artista. He de dir-te, Josep, que això que has proposat ja ho fan molts. Ja ho fan molts. Hi ha molta gent que ho fa.
Eso de la experiencia, vivir la experiencia y decir, señor, yo tengo aquí esto, si usted quiere, venga aquí. Y van Rockefellers y gente, o incluso esa gente va a la casa de Rockefeller a hacerle la paella. Algún senador iba de coco y tal, pero bueno. Però, bueno, que són coses que... Una cosa que també se va oblidar de dir, i que esta matí s'ha dit molt suaument sobre el safrà, jo en una recepta antiga d'un àrab, és dir, l'arròs sempre ha estat considerat, primer va ser considerat un medicament, que feia el ventre dur, es diuen, és dir, perquè és un astringent, i tot això. I algú, en una recepta vaig trobar, del segle XI o XII, no me'n recordo ara, diu, i fa semen. Hòstia. Jo li vaig preguntar a un metge i diu, clar, això és medicina màgica, pel color, l'aigua d'arròs. Però després els jueus la menjaven el sàbat, que era el dia de festa, i era el dia... El sabadet, el polvete. I això també ho heu dit els jueus. I parla de llibres antics llegits, no de fraseologia popular. Era el dia de l'ajustament carnal. És a dir, la bona qüestió per als hindús són els que inventaren que en les bodes tirar l'arròs a l'aire com un senyal de felicitat i de fertilitat. Els japonesos l'escampen l'arròs baix de les cases en el mateix sentit. És a dir, simbòlicament, perquè científicament no és, l'arròs ensafranat vitalitza. Si algú l'acompanyes de bon vi, millor que millor. I, com jo dic, després d'haver menjat i ben begut, en masculí o en femení, què hi ha de millor per a rematar? Un cafè. Un bon apel. I del conyaquet. No se'n pot parlar. Per això he dit que la gastronomia és l'únic plaer sensorial del qual se'n pot parlar públicament, sense vergonya. Una altra cosa és de què parlem quan parlem de la paella. Quan molta gent diu, quina paella m'has menjat, de què estàs parlant? Només del menjar, de la companyia, que t'ho vas passar molt bé aquell dia, de què estàs parlant? No cal que t'ho contes, si no es precís contar les contes, però ho dins de si sap de què està parlant. Un dels textos més bonics que he llegit i que està en el llibre és d'Ernest Hemingway, que en plena guerra civil que està a València i a un dels seus personatges hi ha una escena passada a València, a la vora de la mar, en què un personatge diu, quin desastre, quina merda, no hi havia manera d'entendre aquella gent, només sabien dir que xe. I un altre personatge diu, calla, sos burro, tu què saps de València? Diu, els millors moments de la vida els he passat a València, menjant una paella, amb unes anguiles, que està volent dir angules en alguns casos, però també anguiles en la paella, i unes gandes, i després què? I després què? I després ens acabarem anant al llit, farem l'amor, pel carrer sonaven traques i bandes de música i fan com una mena d'orgia sonoro-musical orgiàstica que dius, això només ho podia escriure Ernest Hemingway. I jo pense, no us agrada tant als americans la paella perquè han llegit Ernest Hemingway?
I s'imaginen quan està pensant aquest senyor. Tot això forma part de la imaginació que te juga en tot això. Vull dir, podríem estar parlant hores. Després, molts estan contra la paella mixta. Jo també ho estava, perquè preferim les gambes a la planxa que a la paella, sobretot si són de llenya. Però, bueno, he llegit, quan Sorolla està tan famós, que venen gent arreu del món a voler-ho pintar a vora mar, bueno, es duia això, la pica, la parcel·lina, els restaurants de llet, i probablement aquella gent que li feia vergonya posar anguiles, rates de marjal i granotes, i que pots que jo he menjat paelles amb anguiles i granotes, les rates de marjal no, perquè són m'abuelo sí, però jo no. Però que li pareixia pobre o lleig, i quan va posar productes de la mare. Jo a la paella mixta reivindico dir-li paella soronista, com a la paella de marjal, paella trotskista, perquè sense les novel·les de Blasco Ibáñez probablement tampoc no seria tan famosa la paella arreu del món. O probablement la paella no es coneixeria a l'Argentina si a Blasco Ibáñez no li hagués entrat la locura d'anar a portar allà 2 barcos d'emigrants de Sueca i companyia a plantar arròs, a arruïnar-se. Ell, evidentment, se'n va tornar, però els que se'n van anar en ell es van quedar. I clar, a partir d'ahir, en Argentina es menja arròs i es feu famós a la paella. Històries, com veureu en el llibre, n'hi ha moltes. Tant l'han feta famosa arreu del món, els escriptors, els cuiners, els artistes, etc., com els emigrants, menjant-la i compartir-la amb els companys. Perquè per damunt de tot, per a mi, la paella és un plat de festa que fa festa. És un menjar feliç, com a mi m'agrada dir. Pues crec que pot arribar un dels moments més interessants de tota la jornada. I és que Toni Montoliu li faci una pregunta al senyor Riera, perquè està aixecant la mà. Una pregunta. Digues. M'agradaria saber si la paella és el plat més slow food que existeix. Més? Slow food. I això vol dir. Això vol dir en valencià slow fotut. No, el huevo fotudo no lo tiene. No, slow food és el moviment que va crear Carlo Petrini en Itàlia, que vol dir que és quilòmetre zero, que es fa en el que tu tens al voltant. Realment sí, jo penso que sí, a veure què dius tu. Jo tinc clar que la paella, com tu bé antes estaves dient, es penjava, s'emportava al camp la paella, l'arròs, l'oli, i res més. I el pollastre? No, el pollastre estava en casa, si me n'anava al camp no tenia el pollastre. Bueno, si te pensi que us en una alqueria a la Marjal o si no us en el poble. Entonces, estava clar de que la colla s'estaven treballant tots i n'hi havia uno que era el ranchero. El paeller. Que mentre uns estaven treballant, se n'anava a replegar el que tenia al voltant, el fregia, i a l'hora de que dia, que estem a punt d'acabar l'arròs i a menjar-se la paella. Jo això, com tu, ho he conegut. Ho he viscut. És a dir, a les marjals de Gandia. Per això quan estan parlant ara, perdona que te talli, estan parlant ara de Slow Food, l'organització quilòmetre zero i tot això, dic res, quilòmetre no, és metro zero. Sí, o milímetre, tot igual. És a dir, això són fórmules que estan molt bé per a canviar de xip, és a dir, per a tornar a posar de moda el que alguns han desprestigiat. Igual que jo dic ara, que la cuina de demà, quan tot dia siga tecnològic, maquinetes i virtual, és a dir, si jo hem de dir,
tornar a néixer i m'hagués de dedicar a això i tinguera la saviesa que tinc ara a 70 anys, no quan tenia 20, jo tindria un hort a la vora del nou restaurant. I això ho vaig aprendre a Itàlia. Una ensalada de rúcula, la cuinera eixia al jardí, perquè en el fons és popular, amb la roja o el llixó per a ells, l'escollia i feia l'ensalada. Allò va veure el sabor d'una tomaca acabada de collir, el sabor d'una tomaca que està pegant voltes de congelador en congelador, no té res que veure. Això és igual com en l'edat mitjana, que les carnes es especiaven molt perquè senzillament ja estaven podrides. En la Índia ara, no? I aleshores les havien d'especiar. Les paelles, veureu així les receptes, porten canella, pebre negre, pebre roig, safrà, són molt més aromàtiques. Ara molta gent ja no posa ni pebre roig, perquè ens estem fent asèptics. Jo dic, fins i tot hi ha gent que diu que fer gust d'una cosa està lleig. Si no fa gust, què ha de fer? Pregunto jo, les coses han de fer gust a algo. Els productes quilòmetre zero, mil·límetre zero, em dona exactament igual, són fonamentals. Un fesol, que és com jo dic, jo no dic per exemple garrofó, en la meva parla quotidiana tradicional, a la Safor diem fesols de la peladilla. Com no dir... Fesol de desfer, fesols de desfer, fesols de tancar, fesols, tots són fesols i anem adjetivant-los i posant-los d'ell. Bueno, no és el mateix acabar de collir tendre farinós que sec i posat en remull al ple de l'hivern. Per això dic que la paella valenciana, que jo dic clàssica, és la paella de Sant Jaume, és la paella de l'estiu, però la paella d'hivern o de tardor-hivern, a casa sempre és hagut la de faves, carxofes i els tendres. I fins i tot si la fava és molt tendreta, amb la coteta i tot, diguem coteta a la vaina. I en la meva tradició familiar, paelles hem menjat tot l'any. Un dia, un d'aquests que pontifica, això de la ceba en l'arròs. La ceba no li va bé en l'arròs, que fa malbé l'arròs. Jo te'n faig una només amb ceba. Ceba novella. Baejo i els tendres. Aquesta era una de les preferides de mon pare. Ara, l'has de saber fer, has de posar una tonellada de ceba i fer-la desaparèixer pràcticament fins que queda un confit. Com és dolça, li has de posar el baejo. Ahir has d'anar molt alert en el punt de la sal. Com quedava pàl·lida, jo un dia dic, si en els pastissets barregem ceba, pèsols i bacallà, per què no li posa pèsols i li dona un punt d'alegria? He de fer un incís, els pastissets en la seva terra són les empanadilles que fan, les coques tancades que fan de pèsols i ceba o de tomàquet i quina. Pastissets salats, en diem, perquè a la Safor arriba encara la cultura de la saladura, que ve de la Marina, la Vila Joiosa i tot això. Bueno, va agradar, la inventiva també juga, no canonitzem única i exclusivament, sí, per mèrits propis la paella valenciana clàssica és la de l'Horta de València. I per tant, i a més jo em dic que se'n diga i reivindique paella valenciana, perquè amb el que costa fer una marca no siguem tan idiotes i no la perdam. Perquè
perquè entre altres coses, si els francesos ho van dir riz a la valenciana, i a tot arreu del món et trobaràs paella valenciana o paella a la valenciana, perquè te semblarà com els papistes que el papa. És evident que en la parla col·loquial paella ja no fa bé, perquè no estem dient-nos nom i cognom a tothom. Però és que no és només un senyal identitari, és la forma de cuinar el gra de l'arròs. Esa manera de cuinar original el gra de l'arròs que hem inventat nosaltres es diu a la valenciana. I a la valenciana s'ha de dir. I ja està. No li peguem més voltes. Ara, n'hi ha una fórmula només? No. Si no, sacralitzem la paella valenciana amb pesols i garrofó, digueu-ne com vulguem. No cal. Però després que tingui creativitat i sàpia combinar. I aprofita el producte de la temporada. Sobretot, això hi hauria pel boquís. Ell en dia cuina de mercat. En ma casa tota la vida s'ha dit menjars de temporada. És a dir, i ell diu unes coses que a mi m'agradaven molt. Vostè no isca de casa ja pensat el plat que té pensat fer. Vaig al mercat i el que trobe de més qualitat i més fresc pensa, mira, amb això podria fer-te el plat. I segur que li és bo si té l'art del cuiner, perquè els productes són bàsics i saber-los trobar el punt de cocció a cada cas que correspon. De tot això nosaltres en tenim una saviesa heretada molt gran. Per tant, fem aquesta mescla de tradició i modernitat, sabrem vendre i produir un producte de primera qualitat arreu del món. Aquesta és la meva màxima filosòfica final. Això jo crec que mereix un aplaudiment molt fort. I com fem els periodistes quan estem editant un telediari que volem que la notícia que va davant tinga un fil conductor en la que ve després, ho ha deixat a ou perquè no ho havia impactat, però sí tenia impactat que parlaríem d'altres coses que donarien peu a la xerrada que està fent Josep. I és precisament això, el punt de cocció, l'elaboració i tot el que ve després que hem d'explotar això. I jo crec que ara està passant un fenomen, s'ha donat compte, que la paella en aquests moments està d'una manera impregnant tot, l'alta gastronomia també. Mirem a pantalla. En pantalla tenim el arroz a la planxa de Raúl Alexandre de Casento, un plato que és de 2007, de l'any 2007, que fa Raúl, que simplement en una varietat d'arròs que li dona un punt excel·lent, cou l'arròs en una cassola, el posa en la planxa, l'acaba de torrar, li dona el punt de socarrat perfecte i ho servia com el plat emblemàtic de Casento aquell any. Ixe plat era l'arròs a la planxa. Però hi ha més coses. En el 2009, Kiko Moya, de Cocentaina, de l'Escaleta, Kiko, que és 2 estrelles Michelin, presenta en Madrid Fusión el arroz al cuadrado, que és ara un dels plats que més èxit té en el seu restaurant, que és un arròs al forn. Recull la tradició, el punt de cocció perfecte en la varietat que ell busca arrossos i varietats per a trobar això, i ho ofereix com l'hòstia. L'any passat em vaig al DNA i en el DNA menú de Quique da Costa presenta això, el socarrat, presenta l'alta restauració, també un punt perfecte de l'arròs cruixent, que és el plat emblemàtic del menú de l'any passat.
la paella arriba mai, que sempre, quan vam començar en tot este rotllo de defensar les paelles i els arrossos tradicionals, diguem que totes aquestes tècniques o totes aquestes maneres de cuinar, l'alta restauració no les considerava. Ahora, el mes passat, Rodrigo de la Calle, un cuiner en Madrid, monta arroces en paella en el mercado de San Miguel. Ell no és d'aquí, i segons m'han explicat els cuiners, se va passar 6 mesos per tota la banda de la província de València i de Castelló parlant amb els millors arrossers, entre ells algú dels que heu vist en les fotografies d'abans, parlant en ells per a que li explicaran com era l'arròs perfecte que buscaven els valencians. I ara ha muntat un xiringuito en el Mercat de Madrid, on el veiem ahir molt ben sentat, i en la paella que diu, la paella valenciana, que la fan com la fan a Castelló, en pèsol fi, o en tirabeques, o pèsol fi, que és la que veieu en la foto, però luego està allí, a part del restaurant, està perquè l'arròs està de moda i l'arròs ben fet ara està molt de moda. Què passa? L'alta restauració ha baixat el nivell, ara aquí que va muntar en Londres una cadena en 50 arrosseries de paella. Està de moda l'arròs. Vam veure l'altre dia, el dia 20, en lo del World Paella Day, com se torna tot el món boig, i la paella està diguem, desorbitada. Ara tots fan paella, tots volen entendre la paella, però jo crec que aquí estem alguns dels que millor no han tractat tota la vida. Crec que encara hem de defensar i deixar, jo crec que això és una moda passajera. Una moda passajera. Pense que sí, que això passarà, però, bueno, pensem que ara no mos la volem furtar, però sí tot el món pensa en la clau de paella com a oportunitat de negoci, perquè ho és, de moltes maneres, i que l'alta restauració l'ha volgut fer seua també. I és una cosa que jo penso que també invita a la reflexió i que jo volia en el Paella parlar d'això. És que l'havien abandonada. Si mirem el llibre de Quique da Costa sobre els arrossos, ell es lleva les mans com a Pilatos davant de la paella, la sacralitza, la posa en un altar com un plat antropològic, però vull dir, jo no fa dels líos. Jo, abans tu has dit Ricard Camarena. Ricard Camarena no s'atrevís a tocar la paella per por a que els comensals li diguin això no és paella. Si pontifiquem... Però tots estos treballen el punt de l'arròs, no l'ingredient, el punt de l'arròs. Torno a dir-ho, és que és el qui de la qüestió. El que fa, l'arròs no és més que un cereal famós arreu del món, perquè ha salvat de la fama milions i milions i milions de persones en distintes èpoques. És dir, sí, Àsia, Europa, Amèrica i Oceania. En Àfrica no tant. Per tant, deu haver darrere més un món comercial que ho possibilita, perquè aquesta gent no es mou només per amor a l'arte, com em movió dir. Però és evident. És curiós que tots estos es comencen a treballar en estos tipus d'arròs, es comencen a treballar per arrossos que venen de comercials i de varietats italianes, perquè jo quan li pregunte a Raúl quin arròs és el que utilitza, me quedé de pasta de boniato perquè jo pensava que seria un arròs valencià i diu, no, és que en un arròs valencià no puc fer això, és un vialón enano. Jo me quedé i dic, això és un... I diu, sí, però mira quin resultat em dona. Puc fer en tècniques de cuina, puc fer un socarrat perfecte, però que siga tot l'arròs, tot el plat siga un socarrat. L'arròs al quadrado de Pico, pràcticament, la suculència que té, la cruixent, tot igual. El de Quique, jo el vaig provar l'any passat i em vaig quedar quadrat. El de Quique no és més que una coca. És dir, que és com es menjava... És una coca, realment és una coca. En l'edat mitja,
que se'n feia pa de farina d'arròs. Però això que era sencer, Però en lloc de convertir-lo en farina, saben treure-li el punt de cocció, les tècniques adequades. Bueno, jo no vull estendre perquè jo no vull pontificar. Jo, quan diguem a la Safor, quan més sucre més dolç i quan més disfrutem tots menjant arròs, millor que millor. Molt bé. Alguna qüestió o despedim ja al nostre convidat? Teniu així, és una oportunitat. No es Señor una Gali. pregunta, es una afirmación. Sí, señor. ¿Tú piensas que ante todo la paella valenciana es el mejor ejemplo de la dieta mediterránea? No lo digo yo. Pero todo en uno. No lo digo yo, Solo le falta el vino, lo dice solo le falta el Puri vino. García, la Purificación García habla de la dieta mediterránea, pero siempre siendo muy cauteloso, porque no nos podemos pasar de aceite, como dice Juan Carlos, que hay que pasarse para que esté bueno, porque si un poquito más de aceite te dará el arroz ese punto que vamos buscando, pero en sí, Purificación García dice que la paella es el paradigma de la dieta mediterránea. ¿Por qué? Porque bien entendida la paella como la comían nuestros antepasados, lleva poca proteína, poca grasa, cereal, las legumbres frescas, el aceite de oliva, lo lleva todos los productos que son paradigma de la dieta mediterránea. Todo conjunto, pero equilibrado. Si nos pasamos o si nos comemos 2 platos de paella, como un jefe que tenía yo, que cuando fue al médico, al endocrino, y le dijo, yo con que me dejen comer paella, pero como el médico es inglés, yo le voy a explicar que solo voy a comer arroz, verduras y pollo. Y si me deja comer arroz, verduras y pollo, yo me podré 4 kilos o 4 platos de paella, que no pasa nada. Él, por no renunciar a aquello, le explicaba al médico, al endocrino americano, que él solamente comería esos productos combinados con la paella. Pero tiene que ser equilibrado. Si no es equilibrado, sí es el paradigma de la dieta mediterránea. Absoluto, como lo son las cocas de la Safor, como son todo lo que tenemos aquí en nuestra despensa. Quique, ayer, en el Festival de NEA, fardaba los 4 vientos, que realmente ese festival es probablemente nuestra despensa, que no la hemos enseñado nunca, y ahora tenemos una gran ventana al mundo, como es ese festival, para enseñarlo. Hay gente que estuvo allí ayer, gente que está aquí. Podemos enseñar esos productos, podemos enseñar esos salazones que son únicos, podemos enseñar esos figatells, podemos enseñar esa manera de secar el pulpo y de hacer, podemos enseñar nuestros arroces, podemos enseñar nuestras cocas. Es que eso no lo hay en ningún sitio, aquí lo hay. Y todo eso es dieta mediterránea, y encima un festival gastronómico al aire libre, como dice la dieta mediterránea, que hay que comer socializando al aire libre, que es perfecto, es que tenemos lo mejor del mundo. La cuestión es, y es ahí donde me rompo yo los cuernos cada día, es comunicarlo y comunicarlo bien, e intentar que todo el mundo lo vea. Y esas cosas son es nuestro deber, es el deber de la asociación Wikipaella, es el deber de este señor como escritor, que siempre lo ha hecho, y además se vanagloria de ello, y este libro, que es el fruto de muchos años de trabajo, que íbamos locos porque lo sacara, porque yo tuve la suerte de leer el borrador antes de que estuviera publicado, y que apareciera una editorial cuando ya estaba a punto la Generalitat Valenciana de sacarlo. Ya había firmado 15 días antes con la editorial Planeta. Jo sí que crec que la paella és un paradigma, com ha dit, o una icona de la cuina mediterrània, perquè té de tot. Però és un plat d'horta, bàsicament. I el que passa és que normalment se li han donat, com que en el món manen els anglosaxons, sempre se li han donat més important, fins a fa poc, els greixos animals que els greixos vegetals. Ara, a costat d'avui ajuda convèncer a la gent que l'oli d'oliva extra verge és millor i més sa, perquè ara si no és sa, ja la gent té por. Jo dic, un dels símptomes més greus de la malaltia és estar preocupat per la salut. Només els que estan preocupats per la salut són els malalts, i us ho diu un malalt crònic des de fa 30 anys.
És a dir, la cuina és un plaer. Evidentment, si és sana, millor, però és que és sana. És a dir, si parlem de productes acabats de collir, de productes de l'horto, de carn blanca, d'hortalisses, és a dir, hi ha una altra confusió, la gent ja en diu verdures. Verdures, senyors, són les fulles. El que es fa a l'horta són hortalisses. És a dir, verdures són els encisams, els espinacs, etc. La resta són hortalisses. Jo vaig veure una publicitat a la televisió en què la calabaza era una verdura. Dic, a qui se li podria dir que el meló és una verdura? Són de la mateixa família. És dir, igual que la carxofa és una flor. La carxofa és el capoll d'una flor. Per tant, són productes de l'horta, són hortalisses. Jo m'he criat en aquest món, mon pare era exportador d'hortalisses, sé perfectament el que era la bajoca fina, el que era el fesol de la ferradura, que no són els fesols actuals. Si diem ferradura és perquè tenia la forma de la ferradura, no és la forma de disseny allargat que té ara. Vull dir, però té igual, el món canvia. Tampoc no cal exagerar, però estem parlant d'hortalisses, de llegums, de carn blanca, de peixos de la mar. Per tant, sí, ho sintetitza tot i ho engloba en un plat. En lloc de presentar-ho en un primer, un segon, un tercer i un quart, ho sintetitza tot en un plat i crea una cosa tan original com és la paella. Per tant, sí. Si no, no s'explicaria la fama. Si no, no s'explicaría la fama. No que por cultura, puedo... Sí. Por cultura, no que haya viajado mucho, pero bien, las cosas que hemos tenido aquí, pero ya haya estado, después de tanto tiempo. Eso es lo que diferencia ante todo el arroz de la paella valenciana, que yo conozco. El único arroz que se nutre del caldo en el que está cocinado, ¿no? El otro que existe a nivel de cocina internacional se llama arroz pilaf y no es un arroz redondo, es un arroz largo. ¿Okay? Pero si se viaja un poco a Sudamérica, yo como soy francés he ido a la isla de la Reunión y he podido probar cocinas allí de los autóctonos, ¿no? Tienen un plato que no es la paella, pero que tiene arroz blanco, verdura, legumbres y un guiso de carne. Aparte, como es un país tropical, pues le añaden una arugay que llaman o algo parecido, que es algo picante para ayudar a la digestión, ¿no? Pero al final, cuando se mezcla todo, es algo muy parecido a la paella. Si se va a Sudamérica, tienen la menestra son legumbres, no es nuestra menestra de verduras, arroz blanco otra vez, y una carne, un pescado, lo que sea. Y eso es la dieta casi diaria. Sí. Por tanto, al final, la paella es la síntesis de la utilización de los productos del terruño, con además un método de cocción muy específico que es nuestro, ¿no? Y que hace que la paella no se puede copiar. No se puede copiar, de hecho es una técnica única, igual que lo es la fideuá, porque igual que en todos los sitios se cuece el arroz blanco aparte y luego se mezcla con salsas y con carne, en cualquier lugar del mundo la pasta se cuece solo con agua y luego se mezcla con salsas y sin embargo, la fideuá en Gandía, con el mismo concepto del arroz, ¿qué hacemos? Lo mismo, cocemos el fideo para que absorba un fumet excepcional. El arroz a banda también es eso. El arroz a banda es lo mismo, pero con el fideo. O sea, es lo mismo, pero sí es cocer el arroz en un caldo muy rico, en este caso, en el caso de la paella, cocer el arroz en un caldo muy rico gracias al sofrito, pero que absorba. No cocer el arroz aparte y luego mezclarlo. Esa es la grandeza de la cocina valenciana. Es el gran invento. Pero luego también me llama la atención, y además con ese tono francés, con ese deje francés. Es que en Francia el arroz redondo en Francia solo sirve para hacer arroz con leche. Sí. Y arroz conde y una receta más, pero son postres. Pero es muy curioso, y además Josep me dará la razón, porque es que los franceses a la paella durante muchas décadas la consideraron la aberración más grande
de la gastronomía. No, la aberración era la que hacían ellos. La paella, decían que no se podían combinar tantas cosas. Cuando veían la paella que hacíamos en las exposiciones internacionales, el cocinero Cus decía que era la aberración más grande de la gastronomía. Hacían paellas. Porque mezclábamos todo. Hacían paellas con mejillones, con guisantes. Claro, decía que eso no puede estar con panceta, etcétera, etcétera. La hacían como por cocción del arroz por absorción del líquido, igual que el pilaf, y luego la presentaban en paellas, eso sí, para engañar. Pero era horrible. Jo he llegit receptes de paella a la valenciana fetes per eminents cuiners francesos en què fins i tot la presenten en distints plats. Així la carn, així el marisc, així el peix, així sí, perquè clar, la cuina de París és la cuina de la il·lustració i és la cuina dels aristòcrates, dels aristòcrates passa als revolucionaris que quan s'han cansat de fer la revolució i s'han convertit en bonapartistes fan com els aristòcrates anteriors, d'ahir passa els burgesos, etc. La paella la fan només pels espanyols, que diuen ells, un met pour les espanyol, i després, molt tardanament ja, són els emigrants, els pieds-noirs, que venen d'Orà, molts d'ells d'origen valencià, però que quan França els dona la possibilitat de nacionalitzar-se francesos, prefereixen cobrar en francs i tindre el passaport francès a no tornar al seu poble com a emigrants fracassats, la posen de moda al sud de França. D'ahir arriba al País Basc, els del País Basc també es posa la medalla de la paella basca, però tot això l'únic que fa és internacionalitzar i fer famós el plat. Ara nosaltres som els creadors. Perdona, teníamos ahí de Vicente una pregunta y luego tú. Yo lo que vull dir és que se parla de la dieta mediterrània i la dieta mediterrània, dintre de la dieta mediterrània està la paella, però la dieta mediterrània no sols són els ingredients, és la filosofia de vida que aportem els valencians en este plat que se diu la paella. Josep estava parlant i estava dient algo que, jo m'identifique molt. Nosaltres, a través de la paella, aportem no sols un plat històric i antropològicament un plat únic. Nosaltres aportem en la paella alegria, festa i experiència. És això el que no se pot reproduir la cuisine de França. La nouvelle cuisine i la cuina molecular, tan de moda, aporta coses momentànies, no aporta gran experiència i sobretot alegria, perquè jo me menge un plat del senyor Ferran Adrià i dic jo, està bé. Ya no cuina Vicente. Pero, ¿aún está la langosta? Estamos hablando de espuma de langosta. Nosaltres, quan se mengem un plat de paella, se mengem un tros de conill, un tros de pollastre, però això no és el més important en una paella, ho ha dit Josep. El més important en la paella és el compartir, el que tots mengem del mateix plat i en una cullera de fusta. És això el que tenim que rescatar. I per això, per més imitacions que vulguin de fer paella, siga de pollastre i conill, siga la mixta, siga de lo que siga, la paella és experiència. I tinc que dir, si puc predecir, i tinc que dir lo següent.
Jo no tenia ni punyetera idea de restauració. Als 47 anys el comenci a fer, o vaig fer un restaurant en Costa Rica que es diu La Lluna de València. Però bueno, vos tinc que dir una cosa, 22 anys d'alegria, a mi m'identifiquen en Costa Rica com Vicente, allá soy el valenciano, y ahora vaig al meu poble i me dic, Vicente, hòstia, el americano, no? Entonces, ni som d'ací ni som d'allà. Lo que sí que vos puc dir és una cosa. Costa Rica se coneix la paella des de fa 22 anys, moltíssim. I és un poble, que ho ha dit també Josep, l'americà menja arròs per al matí, a migdia i per la nit. És dir, la varietat ja podeu imaginar-se. Se bulla l'arròs i se mescla l'arròs en diferents coses. Allí hi ha un arròs, quan jo vaig arribar fa 38 anys, que és arròs a la valenciana. Sabeu el que és l'arròs a la valenciana? Pues és un arròs bullit, el pollastre se fa per a part, els pèsols se fan per a part, se junta tot i arròs a la valenciana. On vull arribar és que en aquests moments històrics el plat de la paella és un plat que ens està unint a molta gent perquè, hòstia, estem vivint un munt de desastres i la paella és un plat d'alegria, és un plat del compartir. És ahí on nosaltres ens hem de sentir orgullosos de ser valencians, de tindre un plat que uneix a la gent, de forma que jo diria que avant èxits i felicitacions a vosaltres que esteu fent això, però mencionant també així a dos homes que tinc que dir, ells estan organitzant a nivell mundial els festivals o les semifinals de paella valenciana en Estats Units, en Japó, en Austràlia, en França, en Mèxic, en Perú, en Costa Rica. En tots aquests països s'està coneguent la paella gràcies a la llavor de moltes persones com vostès que estan fent que la paella siga el mensatger i l'ambaixador de l'alegria valenciana, que és única. Hemos venido arriba, hay que bajar, esto muy arriba, que esto sigue, que hay dos ponencias. Mira, y estamos muy arriba. Els francesos, que són els inventors de la cuina, en diuen la joie de vivre. És dir, ells també en saben. És dir, i això és una de les essències mediterrànies. És una de les essències mediterrànies. Ja era hora que els valencians sapieren reivindicar com cal, com Déu mana, que volem ser feliços. I que una de les maneres de ser feliços és al voltant d'una parella, fent un bon comboi en família, entre amics, de negocis, fins i tot per a, si els polítics menjaren més paelles junts, potser s'aclaririen més de lo que s'aclareixen actualment. Y Daniel por alusiones y la respuesta aquí a... Sí, sí. Todo lo que he dicho lo comparto. La convivialidad de la paella no se la voy a quitar. Pero saber que no es única en su forma de realización, de elaboración, pero no es el único plato convivial en el mundo. Le voy a nombrar 4. Fondue savoyana, fondue bourguignon, raclette suiza. Y ir ahora a la fiesta del Oktoberfest, vais a ver si alrededor de la chucrut y de la piercinería no hay fiesta. Y el couscous. El couscous. Y el gazpacho y los gazpachos. Todo es alimentación. Efectivamente, entonces yo vas a la cocina francesa que cualquier otra. Cuando invito a mi casa, lo que lamento es que paso más tiempo en la cocina que con mis invitados. Con lo cual, cuando elijo un plato de estos, entre los cuales la paella de vez en cuando, o cualquier otro arroz en paella, pues la hago, la pongo al centro y estoy con ellos. Bueno,
Pero si hago cualquier otra cosa, además de acabado de último momento, pues no me ven. Así de fácil. Muy bien, gracias Daniel, gracias Vicente. La última pregunta, porque ahora en estos momentos vamos a hacer el cambio, va a subir ahora Raúl y vamos a hablar, y Josep va a salir con los libros que tiene unos libros, si queréis alguno que no tengáis para adquirir el libro, él ha traído unos cuantos para vender, y él allí, si en 5 minutitos, vamos a hacer una interrupción de 5 minutos, pero tu pregunta. Yo quiero hacer una pregunta que en mi humilde experiencia, no tengo tanta experiencia como algunos otros aquí, pero tengo experiencia en otros sitios. Yo trabajo mucho con gente extranjera, y algo que he sacado como denominador común siempre, y creo que es algo muy importante, y por eso no creo que la paella sea una moda, es el tema de la estética, ¿no? Yo creo que la paella ahora mismo está atrayendo a tanta gente en tantos puntos del mundo, y en Brasil no tienen ni idea de las técnicas nuestras, y es exactamente igual de famosa, o en muchos países sudamericanos donde vemos que hay 7 millones de gambas encima, no sé qué, lo que haya, ¿no? Pero es una comida que es escandalosamente estética. Entonces, yo creo que nunca hablamos de eso, ¿no? De cuál es la estética que debe seguir un arroz, y que creo que es tan importante y que vende tanto. O sea, cómo de bien ha sabido vender Italia una estética en una pizza, donde todo tiene un orden, donde los colores siguen una gama, o sea, y que creo que es algo sumamente importante, aparte de una técnica en la que luego el arroz quede escandaloso. Yo a mis clientes, que tengo de todas las partes del mundo, siempre les digo, a veces se sorprenden con lo espartanas que son los arroces que hago, ¿no? Y les digo, es que para nosotros, para un valenciano, el ingrediente principal, les hago siempre esa pregunta, ¿cuál es? La gente me dice, la carne, la langosta, no sé qué, y le digo, no, para nosotros el ingrediente principal es el arroz. Y conocer el punto del arroz. Claro, y conocer quizás nos haga falta un poquito de feng shui a la hora de colocar los ingredientes. Claro, entonces, pero esto es algo muy importante que yo creo que bueno, que todos que estamos en un foro, que creo que es algo que deberíamos de tener muy presente, porque hay muchas maneras de presentar los arroces. Los Estrella Michelin lo hacen perfectamente, el cómo presentar un arroz. Exactamente. Jo crec que és... No sé si hay alguna alusión así en tu libro Jo digo que és un art que es menja. Per tant, mengen els ulls, mengen les olors, menja el paladar. És a dir, per tant, és un plaer per als sentits. El que li poses entra pels ulls, colors, diversitat. És a dir, el que m'estranya és que ningú pintor s'hagi atrevit mai a pintar-la, perquè realment és una festa de colors, de sabor, bueno, vull dir un pintor com Picasso, com esos famosos internacional. En qualsevol cas, siga conscient o inconscient, jo crec que aquest instint de la paella comunica, de sentir-se bé, de compartir socialment i no en soledat. Un dia fem una entrevista i diu, com és que en els restaurants mai no se serveix paella per a un? I jo encara em semblen poc, 2, perquè la paella demana comboi, festa, compartir. I tot entra per sentits, és a dir, per l'art. De fet, evidentment, per aconseguir això ho ha de racionalitzar, ho ha de pensar, ho ha de tenir una experiència artística i un savoir-faire, etc. Però al començar, l'únic que li importa és que se sent a gust. I per tant, això compartís un plaer. Es más que el resultado final que buscan tus clientes, esa estética bonita, lo ha dicho Vicente, lo decimos todos, esa experiencia, ese empezar a hacer la paella, ese disfrutar realmente la fiesta, el resultado final ha de ser bueno y la estética también, pero lo importante de la paella es todo lo que... Todo el ritual. Es todo el ritual, la experiencia
la experiencia. Bueno, vamos a parar 5 minutos, al cuarto en punto empezamos con la ponencia de Dragon Ball, que es súper interesante los que queráis dedicaros a esto del paetismo en el mundo.